encara s'ha de desenvolupar molt més les renovables, per tant, el futur està assegurat en aquest tipus de professió. La conscienciació social sobre la necessitat d'utilitzar energies renovables està impulsant el mercat de les plaques fotovoltaiques. Les persones que es dediquen a instal·lar-les i mantenir-les tenen cada vegada més oferta d'ocupació, sobretot en els parcs d'energia solar. La meva feina dintre de l'empresa és revisar que tots els parcs fotovoltaics funcionin correctament i les dades elèctriques que ens dona la monitorització són correctes. Les tasques d'aquesta ocupació poden anar des de la instal·lació de les plaques i equips auxiliars fins al muntatge de les línies i la connexió a la xarxa en el cas que no siguin plantes autònomes. Una part important de la feina també és la reparació i manteniment dels equips. No només un parc consta de panells fotovoltaics, sinó que també hi ha càmeres, hi ha qüestions d'imatges, hi ha qüestió de seguretat. Una vegada que comprovem que hi ha parcs que estan funcionant correctament, hi ha uns altres parcs que potser tenen algun tipus de problema, ens desplacem immediatament, perquè clar, el cost d'un parc fotovoltaic és bastant elevat i un dia que passi de no producció realment es tradueix en purament diners. Hem d'actuar molt ràpidament. Els estudis que es necessiten per aquesta ocupació són bàsicament cicles formatius de grau mitjà i superior en electricitat i electromecànica. A més d'aquests coneixements, també són aconsellables estudis específics. A part de les qüestions purament elèctriques, que això ho pots adquirir normalment amb els teus estudis estàndards, necessites una formació específica del que són les radiacions, com es tradueix aquesta radiació solar en energia elèctrica. A més, també s'han de saber posar al dia dels canvis tecnològics que contínuament viu el sector. Es tracta d'una ocupació lligada a una energia natural inesgotable. Són característiques que col·loquen el sector de les plaques fotovoltaiques i la gent que hi treballa en una situació de futur immillorable.